Brussel·les, perquè avui tenim la sort de poder parlar amb un dels eurodiputats del País Valencià de Compromís, en Jordi Sebastià. Bon dia. Hola, què tal, Mònica? Bon dia. I deia sort perquè hi ha moltes qüestions damunt la taula. Una, el projecte Castor, que ara sembla que obrim la porta del Parlament Europeu i aquí pot passar que sigui Europa qui acabi pressionant Espanya per resoldre aquesta qüestió d'una altra manera. I de l'altra, els canvis al País Valencià i 9 mesos després d'haver arribat al Parlament Europeu, volem saber com Jordi Sebastià veu les coses. Ja fan 9 mesos? No, fa 9 mesos, sí, no? Buf. Escolti'm una cosa, quan fa que no l'entrevista amb vostè en un mitjà públic? Un mitjà públic... mira, he de dir la veritat, després ahir vas participar en una tertúlia de Televisió Espanyola 24 hores. Ah, perfecte, molt bé. Sí, clar, de tant en tant em fan alguna concessió. Sí. És que pensava, un eurodiputat de Compromís, en un moment, que de fet és la primera vegada, no?, que Compromís té un eurodiputat al Parlament Europeu, que ara no hi ha mitjans públics a València i sempre des d'aquí diem, rarament veiem els polítics catalans de forces que no siguin els partits majoritaris al Congrés o Ciutadans en els programes espanyols de les televisions espanyoles, i pensava, Compromís no deu passar per els mitjans públics perquè té poques finestres, no? Sí, molt poquet, molt poquet. I el fet de no tindre la Ràdio Televisió Valenciana en funcionament, la veritat és que ha representat, pues, això, una absència total de les, pues, això, de la televisió, de la ràdio, dels mitjans, de poder arribar a la ciutadania. Però bueno, s'ha de treballar en altres formes. Escolti'm, Jordi Sebastià, m'agradaria preguntar-li al voltant d'aquest informe del Parlament Europeu, que avui també en parla un article Raül Romeva en relació a l'acció d'Urtasun sobre el tema del gas Castor, de la plataforma del gas Castor, on el Parlament Europeu lamenta el paper del Banc Europeu d'Inversions i de la Comissió Europea en el projecte Castor, finançat en el marc de la iniciativa d'aquestes obligacions pel finançament de projectes, i li demana, doncs, que estudiï la possibilitat que no s'hagin de pagar aquests 1.300 milions d'euros en compensacions. Com es veu això des del Parlament Europeu? Té algun efecte? És un brindis al sol? No, no, això tindrà, jo espero que tindrà algun efecte, no? En primer lloc, és un símptoma recurrent de com, quan les institucions més pròximes a nosaltres, en concret en aquest cas les institucions espanyoles, primer les valencianes, després les espanyoles, fallen, hem de recórrer a les institucions europees, no? Això ja és un poquet trist, perquè en teoria haurien de solucionar els problemes allà, no? Però en segon lloc, també posa de manifest que el funcionament del Banc Europeu d'Inversions és una miqueta desordenat, per dir-ho d'una forma suau, no? I no és l'únic tema. Jo vaig estar fa 2 setmanes a València amb una delegació que vam fer del nostre grup, que venia Ernest Maragall, Gil Evans i jo mateix, visitant escoles valencianes que tingueren una ajuda del Banc Europeu d'Inversions per a ser reconstruïdes, perquè estan en molt mala situació, no? Doncs els diners del Banc Europeu d'Inversions arribaren a la Generalitat Valenciana, però les escoles continuen en barracons, no? Mm-hmm. Per tant, i el Banc Europeu d'Inversions ha fet, doncs sí, ha fet uns estudis i ha fet uns requeriments i diu que la cosa no està molt clara, però no acaba de prendre mesures, no? Jo crec que en el cas de Castor, tots els projectes que tenien aquella fórmula que se deia els Project Bonds, que obligaven als governs a assimilar les pèrdues que es de que se produïren, doncs òbviament estan pensats d'una forma molt perversa, no?, que fa que al final un risc privat acabi sent assumit per uns diners públics, no? I jo crec que és important que el Parlament hagi fet això, que li hagi demanat explicacions al banc i que el banc els tinga que donar, no? I com a mínim s'ha obert ahí una porteta que jo crec que, bueno, que l'hem d'aprofitar. I una altra porta es va obrir aquesta setmana quan es va aprovar l'esmena proposada per Ramon Tremosa al voltant de la crítica a la centralització de les infraestructures espanyoles, que hi van votar en contra Podem i el PSOE, no el PSC, que hi va donar suport amb els seus eurodiputats allà. Com ho va viure això, Jordi Sebastià? Tenen algun efecte aquesta mena d'esmenes aprovades al Parlament? Tenen algun efecte. Sí que és veritat que el que es fa al Parlament de vegades, a mi, em provoca la impressió, en el poc de temps que duc així, que es queda una miqueta tancat des del mateix Parlament. Jo recordo un debat molt intens sobre una declaració que es va fer sobre Palestina, Israel. Jo estic assegut al costat d'Ernest Maragall i de Josep Maria Terricabres, estem junts al grup de l'ALE, de l'Aliança Lliure Europea, que formem part dels Verds,
I bueno, jo vaig estudiar filosofia i vaig estudiar alguns llibres de Terry Cabras, no? I per també això de tindre al costat com a company, a mi la veritat és que m'agrada, no? És una persona que admire, i recordo que em va dir en un moment determinat: Jordi, tot això està molt bé, però si fora d'aquest Parlament en sent algú? I la veritat és que això em va tocar, Va tocar. Ara ho estem sentint. Vostè va ser alcalde de Burjassot del 2011 fins al 2014, gràcies a un pacte amb el Partit Socialista del País Valencià. Ara diu: des del Parlament tenim la sensació que no arriba. Nosaltres intentem fer-ho arribar, però el ciutadà moltes vegades té la sensació de que, per exemple, si des de les institucions europees aquesta indemnització a l'empresa Florentino Pérez no s'hagués de pagar, semblaria que realment les institucions europees fan alguna cosa. Vull dir que intervenen d'una manera executiva sobre algunes qüestions, però moltes vegades hi ha moltes declaracions i no s'acaba de materialitzar, no? Aquest és el problema, no? Exactament. I en el cas de l'esmena que va presentar Tremosa, que sí. Bueno, estava, no era la primera volta que ho feia, en la legislatura anterior ja ho va intentar, i quan ja ho tenia pràcticament guanyat, alguns moviments dins del grup del Partit Popular, òbviament provocats pel Partit Popular Espanyol, que en canvi ara ha votat a favor, li van impedir que s'aprovara. Però va votar per favor per error, no? Bueno, no ho sé, probablement, home, implica un canvi de postura molt important respecte al que està aplicant en la realitat, no? Yeah. Perquè són ells els que estan fent, imposant aquella centralització, no? Que això està perjudicant naturalment, doncs, això, la competència. Aquí es va interpretar que els eurodiputats s'havien equivocat, eh? Ah, sí? Ah, sí, això no tenia... No ho tenia jo consciència, però potser vam, bueno, com era una proposta que també implicava una certa liberalització econòmica i d'autonomia empresarial, per dir-ho així, potser no van caure, que n'hi havia també, i ahí està l'error, no? Que n'hi havia també una descentralització política, que era el que més s'estava reclamant en aquesta esmena, no? Jordi Sebastià va votar a favor de reduir les retribucions dels eurodiputats, però no se'n va sortir. Hi ha casta, això que en diuen ara la casta, al Parlament Europeu? A veure, jo aquesta explicació de la casta la trobo molt simplista i no me la crec, no? Entre altres coses perquè jo sempre dic, bueno, si n'hi ha uns polítics que estan manant i no sé quantos, és perquè estan escollits, no? La democràcia espanyola jo crec que és pobreta, que pot millorar moltíssim, però òbviament n'hi ha uns processos electorals nets i la gent tria lliurement i per tant som responsables, eh? Això de la casta eximix al ciutadà de responsabilitat i jo en això no estic d'acord, no? El tema dels salaris és vital, que són uns salaris elevats, no? Nosaltres si cobrem 6.000 euros al mes, ja van a tenir dietes i això, no? I en un moment determinat, de cara a la ciutadania, pot semblar, doncs, això, no? Que estem en un món de luxe, que vivim molt, molt bé i molt allunyats de la realitat, no? N'hi hagué una proposta, no recordo de qui era, d'estudiar una rebaixa dels salaris, a mi no em semblava malament, no? Tot el contrari, però bueno, no es va aprovar per la majoria del Parlament i ens hem quedat ahí. Jordi Sebastià, vostè, ara ho recordàvem, va ser alcalde de Burjassot, un pacte amb el Partit Socialista del País Valencià. Estem molt a la vora d'unes urnes. El País Valencià, les enquestes diuen que hi podria haver canvis. També s'ha dit altres vegades, i el Partit Popular continua estant al capdavant de les institucions perquè els ciutadans del País Valencià els voten. Creu que hi pot haver un pacte entre Partit Socialista del País Valencià, Compromís i Esquerra Unida? Vostè, que té experiència en aquesta suma amb el Partit Socialista del País Valencià. I amb Esquerra Unida també, a Burjassot estàvem els tres, i nosaltres anem un poquet el referent. De fet, bueno, els moviments feixistes, directament feixistes, pues, ens van intentar torpedejar amb manifestacions, intentant desequilibrar, no? Però bueno, nosaltres mantinguem el pacte. A Burjassot no ha governat mai la dreta i per tant teníem l'oportunitat de continuar mantenint polítiques progressistes i a més introduir el vessant valencianista, no? Que introduïm nosaltres i que considerem fonamental, no? Amb moltíssima calma. Em pot definir valencianista perquè la gent sí, home, vist des de l'òptica de Jordi Sebastià de Compromís perquè ningú s'enganyi. No, home, el valencianisme és la reivindicació de la cultura, de la llengua, de les necessitats del poble valencià, no? Nacionalista valencià, per entendre. Sí, naturalment. Si ho comentes per les possibles qüestions lingüístiques, nosaltres sempre diem que parlem valencià, que és la fórmula utilitzada, però jo sempre, sobretot a Europa ratifica, no?
que és la mateixa llengua que el català, és la nostra forma de dir-li-ho, no? I a més, molt, pues, molt orgullosos, no? I sense cap problema. De fet, ahir mateix vam enviar amb els diputats catalans, alguns diputats catalans, van enviar una carta, una pregunta sobre la situació que va passar al consulat espanyol a Brussel·les. Aquell ciutadà que va intentar passar un document en català i el van expulsar del consulat, sí. I això. I aleshores, jo no soc català, però soc català no parlant, no? Per tant, en aquestes qüestions fem pinya, no? En tot allò que siga defendre la llengua, demanar que el català s'utilitzi al Parlament, etc. Naturalment, jo estic per això i formo part de tots els moviments de reivindicació, no? Per tant, dit això, vostè creu que hi haurà canvis a les institucions, sí, que està... del País Valencià? Que derive, disculpa. A veure, òbviament, jo sempre he sigut molt realista, molt escèptic. Jo porto més de 20 anys militant en el valencianisme i he passat moments molt durs, eren molt poquets, i bueno, i de tant en tant semblava que hi havia esperança. Jo crec que he sigut molt realista en això, però ara, seguint també realista, crec que realment el Partit Popular està en una situació delicada. En les últimes eleccions europees va perdre pràcticament el 40% del vot, en alguns llocs el 50%. Per tant, sí que hi ha una possibilitat de canvi, sí que sona una possibilitat de canvi. És veritat que n'hi ha unes forces emergents, unes forces que jo diria més que forces, uns elements mediàtics emergents, Podemos, Ciudadanos, que van a tindre una presència electoral, això és inevitable. I això Ciutadans és un partit que fa 10 anys que està al govern de Catalunya, va creixent, diguem. Ara noteu que té més presència a Espanya, però aquí fa 10 anys que fan política. Sí, però no deixa de resultar una miqueta estrany que un partit que té presència a Catalunya, òbviament, però que és una presència menor, de sobte aparega com una fórmula per a la salvació de la democràcia espanyola. Sí. Analitzat des de amb el cap fred, no?, per algun politicòleg americà, si algun dia es dedica, això és un fenomen molt curiós, és un fenomen molt curiós. I acompanyat del de Podem, que segurament ha sigut la palanca també de projecció a nivell Espanya, no? Sí, però jo crec que no hauríem d'oblidar que són mitjans que apareixen en la televisió, en determinades televisions, i després pugen en les enquestes, no a l'inrevés. I Compromís es veu pactant amb Podem? Bueno, primer caldria veure exactament què és Podem allà al País Valencià, quins plantejaments tenen, quines persones, perquè tot això està encara per definir, no? Es va definint sobre la marxa, això de, i sobre moltes postures, moltes qüestions que són absolutament fonamentals, no? En estos moments el País Valencià és una comunitat pobra dins de la mitjana de l'estat espanyol, és a dir, nosaltres tenim una renda per capita inferior, i en canvi som de les quatre comunitats autònomes que aportem més diners dels que rebem. Això és un contrasentit brutal, no? És a dir, no té cap trellat. Si no soluciona el problema del finançament al País Valencià, la resta ja és secundària. És a dir, quina política fas, més social, més ecològica, etc. Primer has de tindre els recursos, veritat? I és el punt fonamental. Aquesta és la crítica que li feia Mònica Oltra a Podem. Mònica Oltra, recordem els nostres oients, és la candidata de Compromís, perquè aquí va haver, doncs, hi ha una decisió sobre aquesta qüestió, però quan s'han produït els primers flirtejos amb Podem, una de les crítiques que s'ha fet és: a Podem li falta discurs ecologista i el projecte, que no és prou compromès amb el valencianisme, no? Sí, a veure, Compromís té tres potes i totes tres són fonamentals, no? En primera, nosaltres som un partit que aposta per la justícia social, això que es deia d'esquerres, que ara, bueno, n'hi ha gent que no, sembla que això ja no està de moda i tal, però jo crec que continua sent molt útil per definir la situació dels partits. Després és un partit ecologista, és a dir, nosaltres apostem per la sostenibilitat, energies renovables, eficiència energètica, etc. I a més considerem que no és una opció, és una urgència, perquè les coses estan molt, molt malament. I la tercera pota és que nosaltres som valencianistes, és a dir, el nostre referent és el País Valencià, hi ha tota una sèrie d'elements que s'han de reforçar, que s'han de treballar. Estem per introducció del valencià en l'escola, avui mateix venen així al Parlament Europeu
europeu els companys d'Escola Valenciana, explicar el seu projecte i els problemes que tenen sí. per introduir el valencià en les escoles, barrats constantment per el Partit Popular. Aleshores, amb el discurs de Podemos, pues, bueno, n'hi ha una part de justícia social que sembla que més o menys podríem coincidir, però després en els altres dos potes no. Quan s'està parlant del rellançament econòmic, els discursos de Podemos moltes voltes van pues, continuar subvencionant el carbó, no sé mm-hmm. què, una sèrie de coses que nosaltres deixem de costat, no? I això no és la nostra línia. És el que fa falta creixement econòmic és obvi, però un creixement en qualitat i un creixement que assegure sostenibilitat i futur, perquè realment la situació del planeta pues, és la que és molt greu, estan passant moltes coses, els xocs, per exemple, de la qüestió de Castor, no? Pues, se van provocar terratrèmols, el que està passant allà on s'està practicant el fracking, sí. i bueno, pues, òbviament nosaltres no estem en aquesta línia, no? Com diria de l'autora del Caloret, a Río Revuelto, ganancia de pescadores. El que pot passar és que els partits valencians es fragmentin tant que al final el Partit Popular, sense obtenir la majoria absoluta, sigui la força més votada. Podria passar que tornarà a ser la força més votada. Algunes enquestes diuen això, altres diuen que ja no, però bueno, el que és important és que deixi el govern. Deixi el govern perquè la situació de fallida econòmica, jo crec que també moral en molts punts del govern valencià, és catastròfica, no? I jo sé que a molta gent li fa una miqueta de por alternatives diferents, complexes, amb pactes, etc. Uh-huh. Però pitjor del que estem ara és molt complicat, eh? I que un govern que hagi tingut pues, tantes persones imputades amb tots els casos de corrupció, els escàndols que n'hi ha hagut al País Valencià, això realment és una cosa que no s'hauria de repetir, perquè jo crec que el poble valencià ja no pot aguantar més. Estem en una situació realment d'emergència. Eurodiputat Jordi Sebastià, li agraïm molt que ens hagi atès avui des del Parlament, des de a Brussel·les. Avui hi ha ple? Avui a ple, però no estem a Brussel·les, estem a Estrasburg. Estem a Estrasburg, avui ja saps que, Estrasburg. Que una volta al mes fem, fem una miqueta de vacances, que bueno, no són vacances, però fem este trasllat absurd, eh? Nosaltres hem demanat que això s'acabe, que n'hi hagi una única seu, perquè la despesa que implica mobilitzar és, el personal és no, un poc... Ara preguntem on són a Brussel·les o Estrasburg, depèn de... Un cop al mes a Estrasburg. Exacte, el plenari, diguem-ne, habitual, ordinari, se fa a Estrasburg, dura 4 dies i ara continuem les discussions i de ser una estoneta tindrem les votacions. Moltes gràcies, Jordi Sebastià, que tingui un bon dia. Moltíssimes gràcies a vosaltres.